bon dia. Ahir no vas poder per la festa. On estaves? Ja, és que... ahir, mentre estàvem de festa, una amiga meva m'ha presentat el seu amic que estava buscant pis. Em va parèixer molt bon xic i li vaig dir que a les 12 se passara. Tio! Quina borratxera porta de nit, Sí, tio, no cal que m'ho digues, avui em fa mal tot. I a mi, que mos va tocar a nosaltres portar-te a casa. Sí? Ah, sí, vale. Hola. Hola, soy l'amic de Núria, que estaba ahí a la fiesta. Ah, sí, pasa, pasa. Perdona que haya portado la maletilla, pero es que se me acababa el plazo del jogger donde estaba y pensaba que no sabría mal. No, tranquil, no passa res. Quan antes millor. Deixa la maleta allí, si vols, i t'ensenyaré l'habitació. Estes són les nostres i esta serà la teua. ¿Pasa alguna cosa? Ah, no, que me queda de una de Valencia. Está bien, está bien. Pere, tio, t'estàs adormint, perquè no te'n vas al llit? Sí. Bona nit. Bona nit. Jo també me'n vaig al llit. Bona nit. Vale, bona nit.